Hola, sóc l'Héctor Espinyol i vos vinc a explicar aquest llibre que es diu 2000 chistes per a todos. L'autor d'aquest llibre és Anna Cañas, que està com a autor i il·lustradora. Jo, al llegir aquest llibre, el que vaig sentir va ser alegria, perquè és de xistes, és lògic. Va ser alegria i vaig passar com un bon rato mentre llegia. I ara vos vaig a contar uns quants xistes. Vale. Apodo. Oye, Pepito, ¿por qué a Benjamín le llaman la gripe? Porque a todos los pega. Es que estos chistes son muy malos. Otro. ¿Qué le dijo una piedra preciosa a otra? Él es verdaderamente brillante. Y hasta aquí mi presentación. Espero que os haya gustado a todos.